Pares d'asfalto observen tots els teus avanços. Des del límit al rang de la teua ofensiva. Busca dalt i no mires baix si no és per perspectiva. Sigues humil i arrastra els teus dos peus descalços. No xafes si no vols que et xafen quan tu caigues. Mira bé i te fa costat, colpeja si et colpegen. Endurix el teu amor propi, sigues tu l'amo del teu destí, del teu cervell, live your legend, yeah. Bon dia. En primer lloc vaig a presentar-me. El meu nom és Alfons, però em coneixen com el Blue o Malparlat. Porto fent rap en valencià des de l'adolescència i vaig a presentar-vos un taller, l'objectiu del qual és que vosaltres també aprengueu a fer-ne. Però no només això. A part d'aprendre a fer rap, vaig a ensenyar-vos com va sorgir el moviment musical i cultural que coneixeu com hip-hop i quin paper té la poesia en tot això. Agarreu paper i boli, obriu la ment i atenció, perquè aneu a aprendre a sintetitzar els vostres pensaments i sentiments en rimes i ritmes. I això vos pot canviar la vida. Gandia poètica, comencem. Un dia m'avellí super taronja, que bona és la taronja. El primer que heu d'aprendre per a començar a escriure i cantar rap és com va néixer. És a dir, en quines circumstàncies i context social es va començar a fer hip-hop i com va evolucionar el seu so al llarg dels anys. A més, és una història que té molt a veure amb la pau, de manera que vos he preparat un xicotet documental introductori. Mireu. Durant bona part del segle XX, els afroamericans van haver de lluitar pels seus drets dins d'una societat estatunidenca que encara era molt intolerant. El pes del racisme va obligar a molta gent a alçar-se i a defendre els seus interessos. Entre aquesta gent destaquen els noms de Rosa Parks, Malcolm X o el pacifista Martin Luther King, activistes tots ells que, d'una forma o altra, reclamaven la igualtat entre races i la pau entre ciutadans. Al mateix temps que els canvis polítics s'assentaven, als guetos començava a sonar un nou estil de música que es distingia perquè un DJ feia sonar un beat per a que un MC amenitzara la velada a base de missatges reivindicatius i d'unió. Algunes paraules clau per entendre el que la moguda hip-hop representava eren el gueto, un barri sense recursos, el DJ, un disc jockey, punxadiscos, el beat, ritme instrumental, i l'MC, el mestre de cerimònies. Eixe moviment cultural va cridar l'atenció de la indústria musical i televisiva i, com no, l'interès va provocar que començaren a comercialitzar-lo, desvirtuant el missatge per moments, però facilitant que hagi arribat fins als nostres dies tal com el coneixeu. Però no penseu que el camí ha sigut fàcil. Des dels anys 80, el hip-hop només ha fet que evolucionar fins als nostres dies, al mateix temps que augmentava la llista d'artistes i grups que feien rap. Al mateix temps també, nous subgèneres que han nascut gràcies al hip-hop, com per exemple l'R&B o el trap. David Albelda. Trisme murmurant David Albelda. Una volta sabeu això, no queda més que ficar-se en matèria. Heu vingut ací a aprendre a fer rap, sí o no? En primer lloc, al rap recitem versos, exactament igual que en la poesia. I de la mateixa manera que en la poesia, també tenim rimes assonants i rimes consonants. És a dir, la rima consonant és aquella on coincideixen tant les últimes vocals com consonants i dona una musicalitat pràcticament completa. Taronja i esponja. Per contra, la rima assonant es distingeix per no abarcar un reflex musical tan precís, coincidint només en la part vocal. Taronja i bona. El següent pas, una volta domineu la rima, és aprendre a incloure aquestes rimes dins de frases que tinguin un sentit rítmic fins a aconseguir una cançó. La manera de fluir dins d'aquesta cançó frase per frase s'anomena flow. I tindre un bon flow és essencial per a poder captar l'atenció del qui escolta. Hem de ser capaços d'assignar síl·laba a síl·laba una funció temporitzadora de manera que integren frase per frase sense apenes deixar espais buits, si acas per a respirar. Una volta tenim les nostres primeres frases escrites amb molt de flow, haurem d'estructurar-les de la manera més dinàmica i original possible. Eixa és la teoria bàsica de la rima, i a partir d'ahí, qualsevol podria escriure un poema o cantar una cançó de rap. Però, què és el que fa especial el rap i la poesia? Vos deixa que ho penseu. Heu demanat un rap? De la babalà, un espai que m'agrada, un animalà. Amb els millors programes de dibuixos animats. El que fa especial el rap i la poesia és allò que som capaços de transmetre. Per tant, el tercer que heu de saber és que quan vos disposeu a escriure és perquè teniu alguna cosa que contar. Escolliu la temàtica que millor definisca el vostre estat d'ànim i exploreu-la al màxim tractant d'utilitzar totes les paraules relacionades possibles. És important fer un brainstorming, una pluja d'idees, de manera que trobem les màximes paraules clau o paraules poderoses que puguen donar-li força al conjunt de la nostra lletra. Com sabeu, estem en la Setmana de la Pau, de manera que vos anime a buscar paraules relacionades amb la pau, com, per exemple, l'amor, la felicitat, l'amistat,
les que vulgueu. I sabeu quina cosa ajuda a tindre un gran repertori de paraules clau? Llegir. Sí, sí. Veu quants llibres tinc ací darrere? Llegir és la millor ferramenta per a tindre un vocabulari extens. Quan tenim eixes paraules clau ben triades, posem en funcionament els coneixements que ja hem adquirit i li tirem. Integrem les paraules clau dins les frases de forma que tinguen sentit. Fem que eixes frases acaben rimant entre si. Mantenim un flow atractiu i que ens identifique seguint el ritme. Tornem a repetir l'operació estrofa a estrofa, variant el flow i la col·locació de les rimes per a crear estructures. Les estructures variaran en funció de com rimem. Imaginem que en un ritme 4x4 cada estrofa la integraria en 4 frases. A, B, C i D. En aquest cas som nosaltres qui triem les estructures en funció de si volem que rimen A, B i C, D o A, C i B, D o A, B i B, C. Si som capaços d'incloure en l'equació les següents estrofes, les possibilitats són infinites. Això pareix molt difícil explicar, però realment és molt senzill. Mireu, tenim les següents rimes. Taronja, esponja, bona i sona. I ara triem nosaltres en quina posició les fiquem dins de l'estrofa. Taronja, bona, sona, esponja. Taronja, esponja, sona, bona. Taronja, esponja, bona, sona. Eixa llibertat és fonamental i una de les coses més boniques que té fer rap i poesia. Una volta tenim clar els conceptes referents a l'escriptura, ve l'hora de plantejar-se com anem a interpretar en veu alta. Perquè sí, el rap i la poesia s'escriuen per a recitar-se. Si no, quin sentit tindria? I jo vos vaig a donar els trucs infalibles per a que la interpretació siga la millor. D'acord? Anem. En la mañana verde quería ser corazón, corazón. Y en la tarde madura quería ser ruiseñor, ruiseñor. Alma, ponte color naranja. Alma, ponte color de amor. En la mañana viva yo quería ser yo, corazón. El primer punt seria la dicció. És molt important que no ens trabem i que tot allò que diguem s'entenga a la perfecció. Per això, com en un examen, és molt important practicar moltíssim. Veritat que quan teniu un examen estudieu? Les cançons i els poemes també s'estudien per a poder interpretar-los de la millor manera possible. Però si a més voleu entrenar la capacitat de vocalitzar millor que ningú, cosa que vos servirà en tots els àmbits de la vostra vida, vos vaig a dir el meu truc. Sabeu el que faig jo? Em poso el dit a la boca i tracte de recitar tot el millor possible. De manera que quan me lleve... Parle perfectament. El següent pas és la respiració. Veritat que pareix que els rapers no respirem a penes? És perquè dominem al 100% el concepte de la respiració. Però és que si voleu, vosaltres també podeu aprendre. Per a controlar la respiració, hem de ser capaços d'inspirar l'aire, mantindre'l i expulsar-lo de forma conscient. Sembla fàcil, però això ho és tot. Inspira. Expira. Si som capaços de mantindre i amollar el temps que vulguem, ja ho tenim. I en tercer lloc, projectar la veu. Hem dominat la respiració, hem entrenat la dicció per a no trabar-nos. Ara només queda aprendre a projectar la nostra veu. Per a projectar-la, hem de fer força en el diafragma, enfocar la nostra veu de manera que el nostre xorro quedi el més nítid possible. Aixina. No és la mateixa veu la que posem al parlar que la que posem al rapejar. Vos ensenyo el meu canvi? Què vos pareix? Esta veu vos agrada o no? I per últim, teniu plena llibertat per a incloure murmurs o crits en allò que heu escrit, ja que li donaran més força al contingut. Quan es tracta de fer rimes, escriure lletres i expressar els nostres sentiments o inquietuds en poesies i cançons, hem de ser conscients que estem transmetent i compartint una part molt íntima de nosaltres mateixos amb la resta del món. Poques coses més boniques que ixa n'hi han en la vida. El fet de poder fer partíceps als teus amics, la teua família, o fins i tot aquells que encara no coneixes, de la teua obra, és una experiència més que preciosa. Amb el taller de rap hem après les nocions bàsiques que entranyen poder escriure una cançó, però ara és el vostre torn de posar-les en pràctica. I si ho feu, tingueu present que a poc ho anireu fent millor, i això vos aportarà felicitat i satisfacció. Autosupereu-vos i no deixeu de crear. I ara, amics i amigues, esteu preparats i preparades per a escriure les vostres poesies i cantar les vostres cançons de rap.
I jo les vull escoltar. Aixina que maneu-me-les. Un plaer i moltes gràcies. Rodejat de gent i em sent que soles, desitjant que passen ràpid les hores. Apareixes tu i em descontroles, cosa que no ensenyen a les escoles. No m'has deixat...